Hola a tots, que bé que sigueu aquí. Tenim moltes ganes de sentir la vostra experiència i vivència i la vostra mirada cap a la salut emocional, que és de lo que va aquest vídeo. I havia pensat que per començar potser seria interessant definir conjuntament què és una emoció, perquè de vegades ho tenim molt en boca, però no acabam de tenir una idea conjunta de lo que és. O sigui, què és per vosaltres una emoció? Jo diria que una emoció és la resposta del nostre cos a un cúmul de sensacions i de moviment que tenim de dins, i l'emoció és la resposta i com se veu exterioritzat aquest cúmul de coses. I esteu d'acord? Sí, en part, sí. En part? Sí. Però no completament. Ben, no sé. Digues? Sí, no, 100%. O sigui, sí, però jo hi afegiria res, nada. Exacte, endavant, afegeix. No, però, com les emocions a pits són reaccions químiques pròpies del nostre cos, de coses que tenim dins el codi genètic i no se poden evitar, justament, però sí que se poden controlar i gestionar. D'acord? A mi me sorprèn això que dius, que les emocions són una resposta en el cúmul de sensacions, quan jo, per exemple, la meva sensació és que aquestes sensacions són precisament les emocions, no? En tot cas, sí que compartim que és una resposta a alguna cosa que pot ser interna o pot ser externa, no? Ara que hem definit què és una emoció, què és, per tant, la salut emocional? De què xerram quan xerram de salut emocional? Jo la salut emocional la definiria com a sinònim de benestar emocional. És a dir, conèixer com estàs tu, què te passa, com te sents. És com fer una mirada introspectiva a com estàs, què te passa, com te sents. I realment conèixer-te tu mateix. De dir, avui estic content, per què estic content? Vaig a canalitzar aquesta alegria que tinc. Clar, sí, jo també estic molt d'acord amb el que Anna Maria, d'aquell estat en el que tu te coneixes a tu interiorment i saps el que està passant i per què està passant. Això seria per tu la salut emocional. M'agrada quan dius, avui estic contenta, per què estic contenta? És guapa perquè crec que m'interessa aquesta pregunta, perquè com ja hem dit que les emocions són respostes a alguna cosa, quan feim la pregunta de per què tinc aquesta emoció, mos convida a entendre en què estem responent, què és això que mos està causant aquesta emoció, i per tant mos dona informació que pot ser interessant per nosaltres, no? Per què creus que estem muntant tota aquesta parafernàlia de convidar-vos a xerrar de salut emocional i fer aquesta conversa? O sigui, creus que hi ha un problema de salut emocional? Creus que és necessari aquest espai de trobada i de xerrada sobre salut emocional? Sí, està molt bé. O sigui, trobo que és una cosa que se li ha de donar un lloc allà on poder manifestar i donar la llum de això és una cosa que és certa i que hi ha molta gent que ho pateix, no poder gestionar bé les emocions o que se li solapa amb altres coses. I clar, hi ha molta gent que ho pateix o que no, i estaria bé donar com aquesta empenta als joves a dir ei, això és una cosa totalment normal, ho té tothom, i demanar ajuda no està malament. De fet, està bé per tu mateix o tu mateixa per tenir una salut més bona. Exacte, i donar visibilitat a tots aquests temes, sobretot en els joves, de que són problemes reals i que no passa absolutament res en demanar ajuda. O sigui, el que diu en Bernat, que millor demanar ajuda. Si demanant ajuda tu estaràs més tranquil i te sentiràs millor, i demana-la. Jo també estic d'acord amb tot el que han dit. Trobo que és un aspecte, un tema que hi falta visibilitat, perquè al que hi ha la fi duim unes vides superautomàtiques, superanar a tope i fer moltes coses, i potser no ens aturam a pensar en això, que està superpresent en el nostre dia a dia i potser no en som conscients.
està bé perquè igual aquesta aturada de les xerres és com una passa prèvia a saber de demanar ajuda, no? Aquest espai de visualització, aquest espai d'aturada i d'aquestes preguntes que ens feim de per què me passa això? És una forma d'evitar d'evitar una mala salut emocional, al final, no? Ja que tots esteu d'acord en que és un tema necessari de que se visualitzi, que és necessari parlar-ne, que s'ha de poder demanar ajuda si és necessari. Tu has parlat de joves, no? Que, de fet, vosaltres, jo també, són superjoves i és un tema que està molt latent a la nostra generació. Creus, per tant, que és un tema col·lectiu, el tema de la salut emocional? Sí. En quin sentit? No, perquè és que va molt lligat, va de la mà en la salut mental i de cada pic els casos estan per aïllament propi de la persona o per situacions quotidianes d'assetjament o de qualsevol cosa. Si perilla la salut mental, possiblement perilla la salut emocional o al revés. Al contrari, no? Al revés. I clar, està bé donar eines de gestió, sobretot des de més joves, perquè ja ho saps, almenys saps que hi ha aquest recurs per un futur poder-lo fer servir i poder tenir una bona salut, tant sigui individual com a col·lectiu. Trobo jo. I també que com a societat és molt important, ja que la salut emocional de cada un, o sigui, no només depèn de nosaltres, sinó també de tota l'altra gent, de com tractem els altres i de com ells ens tracten a nosaltres, que no només depèn de el que nosaltres fem per sentir-nos millor, sinó de lo que fa l'altra gent per fer-nos sentir millor a nosaltres. Sí, o sigui, estem obligats a viure en grup, a establir relacions socials amb la resta. Per tant, és evident que a l'hora de relacionar-nos amb la resta, això funciona i jo crec que el conflicte també és a nivell col·lectiu, no és només a nivell individual. Quins espais teniu vosaltres per parlar de salut emocional? Creus que se'n parla? Creus que se'n parla prou? I si no és així, quins espais creus que hauria d'ocupar la salut emocional? El dia a dia. O sigui, més xerrades, perquè en el dia a dia sents emocions, tens coses que te poden impactar cap a bé o cap a malament. I clar, saber dur-ho, saber poder gestionar aquests com a impulsos del teu cos, del teu cap, del que sigui, està bastant bé. Sobretot si és des de més jove, perquè si no ho gestiones, com almenys és el que m'ha passat a jo, si no ho gestiones, te fas tu mateix, te poses com a filtres per evitar certes situacions, certs ambients o certes persones. Ja hi ha segons quin bit que dius que m'estim més no veure cert individu perquè no me crea bones emocions o no me crea un benestar emocional, sinó al contrari, me crea com males vibres o males vibracions. Sí, sí. I això, bàsicament. M'agrada que has insistit diverses vegades en això de que és interessant començar com més aviat millor en aquest... Tu parles de gestió emocional, però també podria ser... O sigui, ara donaré jo la meva opinió com a moderadora. A mi m'agrada més pensar que les emocions no és algo que s'hagi de gestionar, sinó que estan allà perquè les vegis i les miris i demanis. Que això també s'entén que és gestionar, no? Però m'agrada més la paraula reconèixer o donar-los espai, saps? Sí. Perquè si no, de cop és com una cosa pragmàtica. Sí. És que sona molt automàtic. Exacte. Sona molt automàtic. Sí. Vas per posar-li una paraula. Exacte, sí, tens raó. Però te volia compartir que jo utilitzo aquests termes per si t'interessen. Vosaltres voleu afegir alguna cosa més d'això que hem comentat, de l'espai que ocupa, de on se'n parla, de quins espais hauria d'ocupar?
Jo crec que se'n xerra molt poc, almenys el que jo he rebut, que ha estat pràcticament tot el que m'ha vengut des de que nostra. I després jo, com a Maria, el que hagi pogut fer per saber un poc més sobre això, però simplement ha estat interès propi de jo. Estaria bé, millor, un espai on joves i no joves també puguin compartir un poc tot el que hem anat xerrant fins ara de com estan, quines emocions són les que predominen en aquest moment. I no ho sé, o sigui, també considero que és un tema com una mica difícil d'encaminar de com podem fer veure això en els joves, quina és la millor manera. Pot ser un espai, una zona de confort, un nucli petit, no ho sé. Sí, jo estic molt d'acord amb la Maria, de que és un tema que se'n xerra poc per lo important que és i que hauria de tenir més espais a la societat en general, hauria d'haver més espais per poder parlar d'aquests temes amb més normalitat. Aquests espais, quines formes poden prendre? Perquè se m'ocorre que de vegades els espais de salut emocional no són espais destinats a la salut emocional, no? Sinó que, però sí que són necessaris espais de compartir, no? I de seguretat, no sé, de confort, has dit, perquè això pugui passar. Clar, aquests espais poden prendre moltes formes i se m'ocorre que no hi ha casal de joves a Manacor i és una cosa que podria ser un espai on compartir què mos passa, no? No sé. Si no va malament, se va xerrar, de fet no... Com? Se n'està xerrant, no? Se n'està parlant en els joves de dir, si se'n fes un, que hi hauria d'haver, que és el que se podria gaudir allà dins. Perquè clar, no saben si posar taules de ping-pong o una llibreria. Clar. I clar, posar coses, tipus d'activitat d'oci per fer en grup o individual, és igual. Està bé. Conèixer, de fet, trob jo en què dona la teva opinió sobre tantes coses. La més gent possible sempre te dona idees noves o t'obre portes. Si un espai de trobada igual és un espai de salut emocional, no? Sí. I un espai d'oci igual és un espai de salut D'opinió, emocional. bàsicament. Sí, sí. Almenys pot donar la teva... pot tenir veu. I així ja te sabem bastant millor. Considereu que sou saludables emocionalment? Tricky, pregunta. Jo crec que sí. I per què? Quins indicadors tens? O sigui, ara que aquest vídeo igual el veurà molta gent, esperem, quins indicadors creus que hi ha amb una mateixa que te diuen sí, tinc una bona salut emocional? Jo crec que això és molt individual i molt de cada persona, però en el moment en el qual te pots sentir lliure de sentir qualsevol emoció, però no amb un excés, ja estàs en pau mental i emocional. Perquè pots sentir qualsevol cosa i no privar-te de tenir aquestes emocions. Superinteressant, o sigui, que no hi ha un judici damunt les emocions i que hi ha un permís en totes elles. Guai. Jo estones sí, estones no. No ho sé. La vida és això, també. I els moments en els que no, quan dic que no, me refereixo que a lo millor no m'entenc, o estic frustrada i no sé el motiu, o estic molt trista i no puc deixar de plorar, i és com, ai, però vull deixar de plorar, però ho he de fer o no ho he de fer? Clar, és un poc aquest conflicte en jo mateixa de dir, això està bé, això no està bé, això és agradable, això és desagradable. Però bueno, si més no, intent com encaminar un poc. Vaig a veure què passa. I això amb els joves és una cosa que passa sempre. O sigui, de no saber què t'està passant a tu interiorment, i jo crec que això també és un poc culpa de que no hi ha aquests espais i no hi ha la suficient visibilització a tots aquests temes. També és un moment de la vida bastant delicat en el sentit de formació d'una mateixa i de molt de canvis, no? Bé, jo me no manco.
perquè clarament és que quan tens una etapa de feina o de canvi o el que sigui d'estudi, qualsevol cosa que t'impliqui un poc d'estrès, ja el teu cos tendeix, si estàs cansat, te costa més pensar segons quines coses o gestionar moments de tensió, de dir, ara no sé què fer, tio. Tenc això, ja què sé, 2 treballs per la setmana que ve, però és que fa 3 setmanes que no surto de casa nostra perquè estic amb exàmens i no vull fer res més, que anar amb amics, anem bingo, a fer un te, un cafè, una cervesa, el que sigui, poder xerrar, espaiem-me i tenir un moment de pau mental i almenys poder treure tot i fluir. Perquè és que res més és això, poder fluir en les emocions, poder conviure amb el que sent el teu cos. Clar, això és superinteressant perquè una vegada més la salut emocional sí, depèn molt de nosaltres, però no de més, no? Hi ha com tot un ritme que igual costa de frenar o no podem perquè no tenim la capacitat de fer-ho, que mos impedeix dir aquest moment de pausa i d'estar en nosaltres, de què me passa, de donar-los espai i també de fer segurament allò que necessitem per tenir una bona salut emocional. No? Què creus que dificulta el fet de tenir una bona salut emocional i, una altra vegada, de quina manera ho podem detectar que en aquest moment no estic tenint una bona salut emocional? Sobretot, almenys personalment, perquè és que no sé on posar els peus. Uau! En el moment que tens, segons quines emocions molt fortes, sigui d'alegria, sigui d'una rabieta o qualsevol cosa tensa que tu notes que el teu cos està a mil, almenys també físicament, també com afecta, les pulsacions se te disparen, comences a notar com a cossigolles, també la sang bombeges a rompre, almenys quan tens molta ràbia o frustració o... És que sobretot les emocions que són com a negatives, entre cometes... O que entenem, s'han entès com a negatives perquè no necessàriament ho són, no? No ho són, però s'entenen així, són... com a físicament són les que més se manifesten, se manifesten amb més potència. Després les bones, com te sent bé, saps? Quan estàs content, quan estàs, jo què sé, l'enamorament, no sé si li podem donar com a nom d'emoció, però també ho notes i és una cosa que t'afecta com a positivament. Però clar, és que segons quines emocions clarament te sents bé i te sents malament amb altres. M'agrada molt això que dius de no sé on posar els peus i com tota aquesta descripció de lo que me passa físicament, no? També perquè, com per aclarar això, que evidentment aquestes emocions no són negatives perquè acaben, com ha dit na Soraya abans, no? Que no hi ha un judici cap a les emocions, però ella també ha fet un incís que crec que se pot lligar molt amb això el tema d'una mala salut emocional o coses que dificulten la bona salut emocional, que és que siguin en excés, no? Aquesta explosió física igual és un indicatiu de que aquestes emocions hi són en excés perquè no les he vist abans, no he fet la feina de mirar-les quan eren més petites, no? Sí, totalment. Guai. Llavors, això igual m'ho xerra d'una atenció amb una mica de constància cap a la salut emocional. Vale. Alguna cosa més? Per favor, dic coses. Perquè ho has dit tan bé, ja està. Qui vulgui comença i anem per ordre i anem dient cada un una cosa que fem en el nostre dia a dia per tenir una bona salut emocional. Tips, momento tips. Jo intento dormir 8 o 9 hores cada dia. Bé, escoltar música. Prendre el sol. Agafar un llibre i llegir. Quedar amb les meves amigues per explicar-nos què mos passa. Anar a caminar. Fer esport.
xerrar per telèfon i potser cridar aquell amic que fa molt que no saps res d'ell. Tenir una bona alimentació. Contacte amb la natura, també. Dibuixar o expressar el teu art. Escriure. A mi me va molt bé fer-me una banyera i estar només per aquell moment. Bé, anar a sopar amb els amics també... Això és important per una bona salut emocional. Bé, sopar... Si quedar ja és suficient, estic a qualsevol lloc allà on vagis a xerrar, ja espaies, almenys nosaltres comences a xerrar i xerres durant molt de temps. És que, no sé, se m'han quemat les idees totalment. No, però és que aquest jo crec que és un tema clau i que bé poder tenir aquests espais. I si vols per ajuda, deixem aquí. Moltíssimes gràcies. Perfecte. Moltes gràcies a tu. Que fàcil que ha estat.